1,7 milions. No arribem, però bueno, 1.700.000. Això és una escala humana i tu pots anar caminant als llocs. Per exemple, per venir a l'escola, quants de vosaltres veniu caminant? Aixequeu-me la mà. Així m'agrada. Ara baixeu la mà. Quants de vosaltres veniu en moto? Clar, no, vosaltres no teniu edat per anar en moto. Quants de vosaltres veniu en cotxe? Està bé i esteu junts, els que aneu en cotxe. Jo crec que a vosaltres mateixos heu de fer una reflexió. Les circumstàncies sempre són molt diferents, no? Hi ha gent que no pot fer més que anar en cotxe. El cert és que l'experiència de poder debatre amb centenars de nens en una escola és molt enriquidora i a més és que et contamina de bon humor i de frescor. O sigui, pregunten el que volen, tu contestes també el que vols, hi ha molta menys tensió, tothom, diguem, té capacitat d'aprendre, tant els nois en relació al que tu respons com tu, de la manera que ells pregunten i què és el que els hi preocupa. Vaja, una experiència fantàstica.